Doncs de llarga durada i com a projecte propi sí, havia tingut, això va ser un any després d'haver acabat la primera tanda d'estudis universitaris i va ser el primer projecte iniciativa pròpia, havia tingut algunes feines, però sí, com a primer projecte sí. D'aquest primer projecte, d'aquesta primera experiència professional, iniciativa pròpia i una cosa que vam voler iniciar juntament amb un amic, vaig aprendre els valors fonamentals, valors professionals fonamentals. El rigor, el fet de l'aposta per la qualitat va ser la clau de l'èxit del projecte, l'honestedat i la idea de buscar la solució adequada pel client, no? Per l'altra banda d'una relació professional. La idea de buscar la solució adequada a una problemàtica o a una necessitat específica del mercat, en aquest cas. Sí, el que passa és que l'emprenedoria, sota el meu punt de vista, no és només el fet d'engegar una empresa. L'emprenedoria, hi ha un terme en anglès que és l'intrapreneurship, que no és només l'entrepreneurship, sinó que l'emprenedoria es pot fer en qualsevol organització, tant de l'àmbit privat com de l'àmbit públic. No només implica obrir una empresa o obrir un comerç, sinó que es poden tenir iniciatives d'emprenedoria a l'interior de qualsevol organització. Per tant, em considero que continuo sent emprenedor perquè es continuen tenint idees i es continuen posant en pràctica. Doncs bé, el fet d'arribar a Brussel·les provenia d'una petita obsessió meva que ja es manifestava d'adolescent, que era l'interès pel projecte europeu, per la Unió Europea i per Europa en general. Llavors vaig fer un màster específic en governança i política de la Unió Europea i això em va portar a la primera experiència professional a Brussel·les, que va ser treballar per una agència d'innovació de la Comissió Europea. I, efectivament, en favor del canvi climàtic i de la transició energètica. I, bàsicament, per l'àmbit europeu, és a dir, jo no soc enginyer, no soc científic, per qüestions de transició energètica, que són qüestions molt de tecnologia, però sí que m'havia format això en política i en governança de la Unió Europea. Llavors, bàsicament, el meu rol dins de l'Agència d'Innovació era aconsellar des de municipis fins a regions, fins a nacions, dintre d'un equip evidentment integrat, en l'àmbit de la reglamentació europea per al canvi climàtic i la transició energètica. És a dir, aconsellàvem i fèiem plans estratègics per la transició energètica i per mitigar el canvi climàtic d'algunes de les regions de la Unió Europea. Llavors, la meva part era explicar a les autoritats locals, regionals, nacionals, la reglamentació europea, després també tot el tema dels programes, a quins programes podien accedir aquests estaments públics però també privats, per tal de beneficiar de finançament, sobretot de la Unió Europea, per tal d'implementar els seus plans de transició energètica. És això, l'àmbit tecnològic no era el meu fort per formar part d'un equip pluridisciplinari i jo el que m'encarregava era tota la part normativa, planificació estratègica i programes de la Unió Europea. I després vam replicar una mica aquest model, va ser una iniciativa, el que parlàvem abans de l'emprenedoria, vaig proposar, un cop teníem molt establerta l'agència d'innovació, vaig proposar una de les prioritats de la Unió Europea en aquell moment, a banda d'implementar la transició energètica a la Unió Europea, era fomentar els convenis, la cooperació, sobretot, amb altres regions del món, i Àfrica era una de les prioritats de la Unió Europea, ho continua sent avui en dia. Llavors jo vaig proposar obrir la unitat dins de l'Agència d'Innovació de fer una mica la mateixa tasca, però en regions i països africans. Més aviat en les ciències socials, no ciència pura. Sí, m'interessen molt les ciències socials en general i, efectivament, no sé si una carrera, però sí que un dia m'agradaria fer un doctorat en l'àmbit de la ciència política, de la politologia. El tema del doctorat és important, o sigui, és important, m'agradaria molt, a mi m'agrada molt estudiar, m'agrada molt llegir,
m'agrada molt la feina acadèmica, també m'agrada molt la feina de la trinxera, que és el que estic fent ara. I sí, el tema del doctorat sempre està allà, allò endinsar-te en un tema i desenvolupar-lo durant 4 o 5 anys de la teva vida. És un tema que m'interessa molt, però ara mateix no, potser quan em jubili. És un pla que tinc per la jubilació, treure'm un doctorat, sí. Per què no? Per què no? És un àmbit que m'interessa i sí, és una altra manera de contribuir al país, no? Sí, per què no? Si surt l'oportunitat adequada amb l'equip adequat, sí, no ho descarto, m'agradaria, sí. Sí, amb la Cimera Iberoamericana sí que és veritat que teníem un context molt advers, però hi va ser problemàtic, però també, i és una cosa que em surt per defecte, també ho vam convertir en una oportunitat molt ràpidament, no? La Cimera Iberoamericana requeria de molta creativitat, era un exercici que no s'havia dut a terme mai al país, per tant, quan no teníem el factor pandèmia al damunt, ja ens demanàvem generar una organització, una logística molt sui generis, en el sentit que no s'havia fet mai amb aquest volum i amb aquesta responsabilitat, al més alt nivell institucional i polític, i ja necessitava molta creativitat, molt treball, i simplement després de l'ensurt inicial, el tema d'haver-ho de fer, d'integrar la pandèmia, per tant, d'haver de passar cap a un model telemàtic o híbrid, va ser un altre exercici de creativitat. En aquell moment estressant, també no sabíem exactament com es materialitzaria, però moltes hores de feina i molta creativitat i molt de treball d'equip i ens en vam sortir. Els obstacles es van presentant i els vas pensant molt i crec molt en això, amb la creativitat, amb com resoldre amb el pensament lateral, com resoldre problemes als quals et vas afrontant i a més sense avís previ i sobretot fent molta confiança en la feina ben feta i també en un treball d'equip. És a dir, jo acabava d'arribar a Andorra després de molts anys vivint fora i treballant fora i llavors coneixia poquet el que era el dia a dia de treballar a Andorra, de qui era qui, els corresponents responsables de la resta d'administració, dels comuns, tothom estava implicat en aquest projecte. I va ser un treball en equip al final, tots ens vam fer grans esforços de treball, de diàleg i de comunicació i creativitat i ens en vam sortir. Potser el més difícil va ser que el fet de passar d'un model presencial a un model telemàtic eminentment. Després la cimera en si, l'última reunió, sí que va ser un model híbrid, però tot el seguit de reunions ministerials preparatòries, vam fer al voltant d'una quinzena de reunions ministerials temàtiques de cada àmbit ministerial. Aquestes van passar a ser totalment telemàtiques. El més complicat va ser totes les empreses que oferien serveis per aconseguir dur a terme les reunions presencials van haver de prescindir dels serveis d'aquestes empreses perquè no tenia cap sentit i en un moment en el qual la gent va aturar, les empreses, els professionals, van aturar la seva tasca professional perquè la pandèmia ho va aturar tot, a sobre haver de prescindir perquè havíem de canviar el tipus de proveïdors de serveis va ser complicat. És a dir, jo penso que la Covid, la pandèmia, va ser una situació que ningú s'esperava, que ningú ens esperàvem, i ens va fer pensar molt en el valor de la vida, en el valor del treball, en el que és important, el que no és important, i una mica repensar-nos a tots uns mateixos. Jo penso que molta gent va pensar, ostres, no val la pena treballar tant, potser, o entregar-nos tant a la causa, perquè d'un dia per l'altre tot això es pot aturar o pot canviar radicalment, que és una cosa que les nostres generacions potser encara no ens hi havíem trobat. A mi, és a dir, jo sempre he tingut molt clar, a mi m'agrada molt treballar i treballo moltes hores, però també el temps lliure el sé aprofitar molt bé. M'agrada molt la vida també fora de la feina i fins ara he estat capaç de combinar-ho bé. Per tant, em va fer reflexionar, però no va introduir cap canvi substancial. Ha anat ràpid, efectivament ha anat ràpid. Jo penso que es deu a 2 factors. Aquí el Ministeri, independentment de mi,
s'estava donant un relleu generacional, gent que es jubilava, comandaments, però també equip tècnic que es jubilava, i penso que jo reunia la visió, les competències, l'estat d'esperit adequat per prendre aquest relleu. Penso que va ser una qüestió que la persona amb les competències, la visió adequada, estava al lloc adequat en el moment adequat. Bé, és la meva feina, no? Prendre el pols a la cultura del país i buscar solucions. Una altra vegada aquesta idea, des de la meva primera experiència professional, el tema de buscar la solució adequada a la circumstància actual. Penso que la cultura, sobretot quan la comparo quan jo era adolescent aquí a Andorra, penso que l'estat de salut de la cultura d'Andorra és millor que mai. Després penso que tenim un parell de problemes estructurals, o tres. Un seria la sobreprogramació, en som víctimes nosaltres mateixos, les administracions i tots aquells privats que generen cultura. Penso que és un dels problemes més importants, ens ho diu el consumidor cultural, ens ho diu el públic, hi ha massa oferta cultural, penso que és un dels grans problemes. El segon potser és que encara manca desenvolupar una cultura de la cultura, manca desenvolupar la idea que la cultura és un element estructurador de la societat i en aquest sentit també pot ser un element estructurador de l'economia, cal apostar en aquest sentit. I el tercer és, manquen recursos, a vegades recursos financers, recursos humans per dur a terme tot el que un estat ha d'oferir en termes de serveis culturals. Dit això, si mirem el sector editorial d'aquest país, el sector de les arts escèniques d'aquest país, el sector de les arts visuals, el sector de l'audiovisual, ostres, tenim uns professionals, tenim unes empreses, tenim uns creadors, unes creadores en aquest país que estan oferint un producte de primer nivell i que tenen moltes ganes de guanyar-se la vida amb el que fan, amb la seva creació o amb els seus serveis culturals, perquè hi ha no només de creadors i creadores, sinó també d'empreses i de professionals de molt alt nivell i que volen guanyar-se la vida amb la seva tasca. Per tant, jo crec que més saludable una societat que té un teixit cultural que vol ser un teixit cultural i vol esdevenir una indústria cultural, a la nostra mida, no cal fer-nos falses expectatives de que una indústria cultural en aquest país, com no ho és enlloc, sigui un percentatge del PIB elevadíssim, però que estigui estructurat, ben estructurat, que hi hagi inversió privada i pública i que això pugui esdevenir un sector econòmic. Bé, és a dir, sempre ho explico això, quan em vaig integrar a l'administració em vaig trobar uns equips amb molt de nivell. La gent que treballa al Ministeri de Cultura i al Departament, jo vaig començar Acció Cultural, que està dintre del Departament de Promoció Cultural, jo trobo que el nivell de competència és molt alt i la gent sap molt bé el que fa i ho fa amb una entrega que jo m'he quedat molt sorpresa. Moltes vegades tenim molts prejudicis sobre l'administració. A mi ja se'm van treure aquests prejudicis o em van variar molt a la meva experiència a Brussel·les, que tenim aquesta visió sobre un món gris, burocràtic. A mi se'm van treure aquests prejudicis perquè vaig veure gent molt activa, molt preparada, molt motivada i que està allà perquè creu en el que està fent. Una mica em va passar el mateix aquí al Ministeri de Cultura. Uns equips fantàstics. I després, la meva tasca també és una altra vegada tornar a trobar aquesta solució al context actual i el que estem fent és orientar una mica l'activitat, passar d'un model en el qual el Departament de Promoció Cultural es dedicava a la programació cultural, a generar oferta cultural, a estructurar-ho més cap a que el Ministeri, o que sense abandonar la part de programació i d'oferta cultural, estructuri tot un seguit de serveis pel que parlàvem abans, per a aquests professionals i aquestes empreses del sector cultural que volen esdevenir un sector econòmic. Continuar una mica amb les... és a dir, cuidar i regar i abonar una mica les llavors que hem plantat ara mateix. Hem fet una tasca molt important, penso, sobretot amb això que parlàvem de passar d'un model centrat en la programació i la generació de programació cultural a un model
estructurar, articular, estructurar i oferir un seguit de serveis pel sector cultural. A més, hem de tenir en compte una cosa molt important, que és que els comuns també tenen competències culturals i ells ofereixen molta programació cultural. Penso que qualsevol estat al segle XXI ha d'assegurar tot un seguit de serveis culturals i Andorra n'oferia en certa mesura, però penso que un estat ambiciós ha de tenir ben articulats i ben estructurats tot aquest seguit de serveis. Per tant, la joia de la corona seria, amb una visió a 5-10 anys, tenir ben articulats, ben arrelats i que tothom conegui tot aquest seguit de serveis. Per tant, tots els projectes que hem fet, des de repensar i augmentar, de fet, la dotació del programa de subvencions culturals, fins a desenvolupar un programa d'estades a l'estranger, un programa de beques a joves talents, per a aquells joves talents de més alt nivell als quals la formació no existeix aquí a Andorra, puguin continuar la seva formació amb una ajuda financera per part del govern. Andorra Crea, per exemple, que és un projecte molt específic destinat a la internacionalització i a la professionalització dels nostres professionals, dels nostres creadors. És a dir, tots són projectes estrella en el sentit que tots tenen la mateixa voluntat, són tot estris, són tot palanques per a aquesta visió a mig i llarg termini de tenir tot un ventall de serveis orientats a fer créixer el sector cultural. Sí, amb els comuns, cadascú evidentment té les seves prioritats, cadascú, però sí que anem construint, ens reunim mensualment amb els comuns per articular coses, per compartir també problemes comuns, per trobar solucions comuns i ens en sortim prou bé. Potser el projecte estrella, el projecte que més testimonia d'aquesta bona entesa és Andorra Crea, justament, que em sembla que és l'únic projecte de suport al sector cultural, als creadors i les creadores del país, que és realment iniciativa de les 8 administracions, finançat per les 8 administracions, que té lloc als territoris de les 7 parròquies i que és completament articulat entre les 8 administracions. Andorra Crea és l'aposta de les 8 administracions per donar suport al sector cultural. Però ens entenem prou bé, després cadascú evidentment fa el que considera més oportú amb uns criteris artístics i programàtics i polítics que cadascú considera, però sí, després hi ha temes que nosaltres no toquem i que van a càrrec dels comuns i viceversa. Hi ha coses que els comuns hi ha territori que no toquen i que pertanyen al govern i penso que ha de ser així també. Penso que no és una competició, no ha de ser mai una competició, sinó que ha de ser una estructuració i que cadascú ofereixi serveis en aquells àmbits més naturals i més competencials, en el sentit que potser un comú no té massa sentit que estructuri, per exemple, un programa d'estades a l'estranger per a artistes. En canvi, un govern sí. Per tant, coordinar-nos perquè cadascú ofereixi valor, aporti valor en àmbits diferents. Doncs els joves, per encoratjar, els joves que tinguin inquietuds artístiques, que vulguin perseguir una carrera, provar una carrera en l'àmbit de la creació, de les arts o en l'àmbit empresarial. És que és un tema que m'interessa molt, l'àmbit de l'empresa cultural. També hi ha una cosa així contextualment, tots sabem que aquí a Andorra el primer contacte que es fa quan s'és infant, quan s'és jove, en l'àmbit de la formació en arts, és a través dels comuns, les escoles d'art, tot això passa a través dels comuns. Més endavant, com els encoratjaria dient-los que es fixin o que ens truquin i que els explicarem amb molt de gust amb tots els instruments que estem desplegant recentment, el que parlava. Tenim tot un acords amb certaments internacionals perquè les propostes emergents tinguin visibilitat fora. Tenim programes de beques i ajuts financers per estudiar fora, per tenir experiències formatives i d'estades fora. Tenim l'escena nacional d'Andorra amb les joves companyies. Tenim tot un seguit de serveis que ofereix el govern d'Andorra que justament el que busquen és dir als joves i als no tan joves, però si parlem de joves, és dir, ei,
si hi ha alguna disciplina que us agrada, si us neguiteja, voleu perseguir, teniu tot aquest seguit d'instruments que donen suport a la vostra iniciativa. I penso que és fonamental que un estat modern i com és Andorra ofereixi tots aquests serveis. Per tant, els convidaria a venir-nos a veure, que els explicarem tot el que estem posant en marxa perquè ells sàpiguin que l'administració pública, en aquest cas el govern, els acompanya en el seu camí professional. No és és a dir, poca cosa. En realitat tenim tot el que ens cal, la veritat, i sobretot en els últims anys penso que el govern hi ha una sensibilitat més acusada envers la cultura i s'entén quina és la funció de la cultura i la importància de la cultura, tant a nivell identitari com a nivell d'aliment de l'ànima i de l'esperit humà, però també a nivell professional, a nivell econòmic, com a sector econòmic. Penso que hi ha una sensibilitat i tot això ara s'ha de reflectir, s'ha d'articular. Penso que sí, però no només aplica el Ministeri de Cultura o el departament que encapçalo. Penso que l'administració andorrana, per oferir tots els serveis que ha d'oferir un estat modern al segle XXI, va mancada de recursos humans. Estem treballant tots per una persona i mitja. Som molt ambiciosos i som molt generosos amb tots els serveis que oferim. Si pogués triar una cosa, em demanaria, però penso que jo i tots els departaments de l'administració, estic generalitzant i sense conèixer la realitat de cada departament, però penso que tots anem curs de personal perquè oferim serveis de primera, molt a la mesura, i som una administració petita. La reivindicació més important que he fet potser és no tant una reivindicació, sinó de posar en coneixement que hi ha tot un sector que es vol articular com a professional. Tenir clars quins són les prioritats del Ministeri, quines són les competències del Ministeri i quins són els recursos del Ministeri quan, i això és complex, ens fan propostes d'activitats culturals, d'iniciatives culturals constantment. Per explicar-me d'alguna manera, hem de pensar que al Ministeri de Cultura ens venen a veure o ens envien propostes culturals constantment. Tothom té una bona idea cultural. Clar, nosaltres no tenim els recursos, ni humans ni financers, per donar suport a totes les iniciatives. Per tant, hem de tenir molt clar quins són les nostres prioritats, els nostres recursos i les nostres capacitats i seleccionar molt bé, no de manera capriciosa, sinó tenint en compte aquests tres eixos, a què podem donar suport i a què no. Llavors, a vegades és complicat quan algú ve molt il·lusionat amb una iniciativa, amb una proposta cultural, des d'un festival al qual demanen suport financer fins a una exposició. Ostres, tinc aquesta exposició o aquesta persona pensa que ens agradaria molt fer una exposició a la sala d'exposicions del govern. Hem pensat en aquest festival, volem fer aquesta pel·lícula, és a dir, rebem una quantitat de propostes ingent i clar, no podem atendre-ho tot. Això és complicat a vegades, dir-li a la gent que té una proposta que no hi podem participar perquè no tenim recursos o no és estratègic pel Ministeri, és complicat. La meva natura és la planificació estratègica, és la visió a mig i llarg termini. La meva natura, la meva intuïció, el que em surt i amb el que gaudeixo molt és amb la creació, amb la renovació de les coses i amb la planificació a mig i llarg termini, tenir una visió i saber-la estructurar. I aquí entra la segona variant, que malgrat la meva natura és aquesta, penso que una gestió quotidiana, minuciosa i pragmàtica és fonamental. Per sort he tingut experiències professionals anteriors que m'han demanat realment gestionar al detall i ser molt curós i penso que això és un bon equilibri entre saber tenir visió a mig i llarg termini i també saber gestionar pragmàticament i tal. Penso que és una bona... S'han de tenir les dues coses. Jo gaudeixo més amb la planificació, però també he après és que a més és inevitable si no gestiones correctament els recursos, si no saps aquestes visions a mig i llarg termini, si no les saps seqüenciar, si no les saps estructurar, no arribaràs enlloc. Per tant,
Puc gaudir més d'una cosa, però són fonamentals les dues i he tingut la sort de tenir experiències en els dos àmbits. Doncs en l'àmbit de la Unió Europea, per exemple, en destacaria dos, que són la meva tesi de màster, que vaig fer pel Col·legi d'Europa i que el Col·legi d'Europa va seleccionar per ser publicada, que tracta sobre les relacions, era una anàlisi de les relacions de la Unió Europea amb Andorra fins a l'inici de les negociacions. De fet, vaig defensar la meva tesi una setmana abans que la Comissió Europea metés el mandat per començar les negociacions amb Andorra. Per tant, és una anàlisi crítica que el que buscava era respondre a la pregunta si tota aquesta relació havia abocat a un possible acord d'associació. I la segona, i molt més recent, perquè va ser la meva última publicació a Brussel·les mentre vivia allà, va ser el Servei Científic de la Comissió Europea em va proposar ser coautor d'una publicació, d'un manual pràctic, de fet, d'un manual pràctic per desenvolupar polítiques amb diferents tipus d'interessos. És a dir, bàsicament del que es tractava és de desenvolupar una metodologia en la qual, per respondre a un problema, integraríem a tots els afectats per aquell problema, des d'ajuntaments, governs regionals a governs nacionals, fins a les empreses afectades per aquella legislació, societat civil, ciutadania, és a dir, un manual per desenvolupar polítiques que solucionessin els problemes de tothom, de tots els interessats en aquell àmbit específic, i aplicable a qualsevol àmbit en el qual s'hagi de desenvolupar una política. Jo, sens dubte, soc partidari del sí. Jo soc un gran defensor del projecte europeu i soc un gran defensor del projecte andorrà. I en aquest sentit penso que, particularment, a més, en els esdeveniments recents, en els quals la força conjunta que els diferents estats han de fer que les forces regionals estiguem més unides, i faig referència als esdeveniments més recents dels últims parells de mesos, penso que no es pot existir i sobreviure en aquest món sense aliances estratègiques. Penso també, pel que fa específicament al cas d'Andorra i al cas de la Unió Europea, penso que l'economia andorrana avui en dia s'ha fet una gestió estupenda des del govern, amb algunes anomalies estructurals com les tenim arreu del món, però que s'ha fet econòmicament, el país es desenvolupa bé i sòlidament i ràpidament, però penso que l'economia andorrana s'ha de continuar transformant i amb una visió a 10, 20, 50 anys l'economia andorrana es transformarà molt. Potser el model turístic també es transformarà molt perquè les condicions geogràfiques, climàtiques, d'interessos de les persones es transformaran molt. Per tant, penso que a nivell no es pot avui en dia no pertànyer a un bloc regional. A més, nosaltres no ens convertiríem en membres de la Unió Europea, sinó que seríem un estat associat. El nostre soci prioritari seria, de manera oficial, el que ja ho és, que és la Unió Europea. I penso que, si penso en l'economia en la qual hauran de viure els meus nebots, que actualment tenen entre 10 i 25 anys, penso que els serà molt útil operar amb les regles que estableixi i que ajudi a establir conjuntament amb la Unió Europea. Penso que és fonamental. És a dir, el que em fomenta la creativitat, el que m'ajuda a parar la ment, a desgranar el gra de la palla, és llegir molt, és a dir, el que em genera les idees és veure d'altres idees, és a dir, llegir molt, la meditació, soc practicant de la meditació des de fa pràcticament 6 anys, de manera diària, i això m'ajuda molt a estructurar el pensament, a calmar el pensament, i després el moviment. Quan necessito desencallar alguna cosa, em faig un viatge en tren o agafo un autobús i el moviment m'inspira i m'estimula i em funciona molt bé. No soc d'anar-me'n a un lloc específic, no soc de treballar en un horari específic, però quan estic en moviment, això ho vaig descobrir quan viatjava molt per feina, a l'època de Brussel·les, i quan més rendia era als avions, als trens, i vaig descobrir que el moviment m'ajuda molt. Al futur, continuar tenint oportunitats per contribuir al país, continuar donant suport a les iniciatives que tingui aquest país,
I des d'un punt de vista personal, a continuar una mica com fins ara, no? Sabent gaudir de la vida, sabent parar també, sabent esbargir-me, continuar cultivant la part espiritual, que m'ha portat molt la meditació, i trobar una mica més d'equilibri o no endur-me l'estrès cap a casa, no? Trobar una mica més d'equilibri entre la part personal i la part professional, però penso en el moment present, sobretot.